2023, no? Seguim el 2023, sí. Any d'eleccions municipals a Cardedeu. No repetirem alcalde perquè l'Enric Oliver no es torna a presentar i una vegada més, nosaltres ens hem proposat que la gent a casa pugui conèixer els possibles futurs alcaldes, però de forma personal, perquè avui la política ens importa una merda sí, i, i les seves propostes també. O sigui, volem saber qui són, volem saber si tenen animals de companyia, si es netegen les mans abans i després d'anar al lavabo, o sobretot si són fans d'eufòria o d'Objectiu Paqui. No? Qui ens acompanya doncs, avui? Sí. Avui ens acompanya una persona que podem dir que és emocional i dominada pels sentiments i oh, la intuïció. Uau. És tímida i sensible, però ambiciosa i segura de si mateix. O així, almenys, és com la defineix el seu horòscop, perquè és cranc. Okay. La persona que avui ens acompanya té un títol molt important, i és que és CTB. Oh, my God. Cardedeuany de tota la vida, del barri de Can Canyes i del Barça. És enginyer de telecomunicacions, especialist, especialista en imatge i so, parla català i castellà, i un 80% d'anglès i francès. Perdona? Segurament el 20% de les paraules que no ha après en aquests dos idiomes són menjars i per això el seu plat preferit és un bàsic entre els bàsics i és la pasta amb tomàquet i formatge. Avui ens acompanya el Joan Masferrer. Benvingut. Gràcies, bon dia. A veure, Joan Masferrer, o Masfi, pels Masfee. amics. Masfi, tio, m'has fallat amb aquest plat de macarrons. O sigui, ets tan bàsic com el teu menjar o així de tímid i sensible, com diu el teu horòscop? Soc bastant bàsic, sí, i amb el menjar especialment. <laughs> el menjar especialment. Pasta, i estava entre la pasta i la pizza, vull dir que no... Bàsic, no entre els molt bàsics, molt bé. Bueno, fàcil de contentar. Ens trobem aquí al jardí del museu i la idea que tenim és eh, estar amb cadascun dels possibles futurs alcaldes de Déu, però per parlar de forma informal, informal i conèixer-vos com a persones. I per tots vosaltres hem escollit un tema diferent que ens pugui deixar parlar. De què parlarem avui? Com que tu tens tres fills eh, i també has estat adolescent, volem parlar d'això, de l'adolescència, de les seves bogeries, i comencem a parlar dels teus fills, no parlar de teva. volem safreig. volem tens un de 10 anys que creiem que no deu ser gaire adolescent o bueno, ja comença, comença. Ja comença, ja comença. Ja però ja alguna... 19 i 17 sí que estaran insuportables no sé exacte, que estan sí, estan molt insuportables no, no? no són molt bons. Bueno, estan adolescents <laughs> però, però no insuportables uh, bueno, a més ha estat una adolescència també amb la pandèmia pel mig que, que claro. també com a, com a pares uh, eh, doncs ha hagut de de mirar com es, com es evolucionava aquesta adolescència també amb, un, amb aquest conflicte que vam tenir tots i jo crec que ells van patir de, de forma especial tant pels estudis com per, també per, per fer xarxa, per estar amb els amics no? i pel que, manera els canvis que es produeixen en aquesta etapa amb aquesta situació tan, tan diferent però, però bé, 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 la Joana té 19 anys, està a l'esplai i és molt, molt, però també és molt responsable amb la carrera que està fent i el Quim està fent primer batxillerat, hi ha hagut un canvi d'institut i, bueno, doncs eh, també s'està... Si sí, són responsables, jo crec que sí, ho espero, ho vull creure. no sé, home, pateixes quan se'n van de, no, de convivències, ara van anar a Madrid els, de, els de primer de batxillerat doncs, a uns, uns dies i és allò que dius que estaran fent per Madrid aquestes nits, no? però, però sí, bastant... No, no, no ens podem queixar. I en aquesta edat encara es queden a casa per fer pel·lícula i llarg de foc? O ja és com... Apareixes tu amb el DVD a la mà o amb el mando amb la plataforma <laughs> i et miren com... Eh, papa, marxem. Adéu. Uh, la, la B, la B. <laughs> la sí, i ara ja les nits de divendres i dissabte ja s'he quedat, no? O improvisadament, ai, he dit que vindria a sopar, però no vinc, que eh, sí, ja comencen a sortir més i, bueno, algun soparet, o després de l'entrenament de bàsquet, doncs, ai, després de l'entrenament ens quedem una mica per aquí, per tant, aquestes nits, o és allò per Nadal, o algun dia molt especial, que saps que, que fas un sopar, o que celebres alguna cosa o aquests moments eh, amb ells amb els més grans doncs, ja, ja costa més el, el, cap de setmana especialment no? Perquè si no hi ha això, alguna activitat de l'esplai o algun post partit de bàsquet o alguna mini quedada, però ja no l'horari ja, ja no és tan, tan estable per dir de tota l'hora sopem i mirem pel·li amb el més moviment ja. On els portes això. de festa? Ets dels que els portes, els vas a recollir o van sols a tot arreu? L'A aquí. Ah, <laughs> si convé, els porto i vaig a recollir. Soc molt patidor, amb el tema també cotxes i així, i prefereixo que, bueno, que no condueixi. Feu xarxa no amb els pares? O sigui, mon pare, per exemple, eh, a nosaltres, a mi, en el meu cas, no eren mai de, de portar-me, sinó que ja anàvem nosaltres al nostre propi peu. Per clar, perquè Barcelona sí, és diferent. Ja, també és que si et porten eh, s'està restringint l'opció de, de botellot però bueno, ja en parlarem portes després. Portes una de... motxileta i ho portes a Però dins mon pare era molt, de, o els pares dels amics, de recollir-nos i en lloc de venir tots, venia un i feien ruta, no? Doncs pues d'aquests que viuen en aquest barri, doncs pues se'ls portava tots. Vull dir, o no, sí. t'emportes els teus o feu ruta i... Bueno, això ho t'organitzen més ells. Ja em diuen, no? quan tu que vens i hauràs de portar tres o quatre. I llavors ja no... Llavors, clar, bueno, com que són, tots són de per aquí, a vegades n'he portat algun fins a Cànoves, ja que hi estàs, doncs ja no, no ve d'aquí, no passa res. Mataró Però... és el lloc. Mataró, clar, Mataró és el, el, lloc on, bueno, desgraciadament, quan es va fer la, la, la C60 doncs, no es va fer una, una ferroviària com s'havia de fer. Em dit que no parlaríem de política, no, però no, això és no, important. No. Hi havia d'haver una orbital ferroviària començar per Mataró Granollers i també facilitaria això, una tornada amb el primer tren o, una, o marxar doncs, amb un tren de, de vespre cap, a, cap allà i no hi ha opcions. En bus també és molt complicat, també s'hauria de, de reforçar i per tant doncs, a Mataró és obligat que molts dies s'hi hagi, hi hagi d'anar. quan els portes en el cotxe vas mirant pel retrovisor quines cares fan... No, no. O, sí, no. o bueno, els reculls i no mires gaire i dius, bueno, cap a casa. Sóc un boomer. Fa, faig, vaig fent <laughs> o sigui, comentaris per caure bé, simpàtic, jo com ha anat, intentar sí, treure sí, alguna cosa... I els, els, he, els he de fer una ràbia tremenda i, de fet, ja veus al cap d'un rato que molts comencen a dormir-se i ja <laughs> no, ja no cal que digui Quan fa no? Eh? Dius, quan fa ràbia, eh, no. incrementes, no? Dius, vaig a ser una mica més boomer... No, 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 intento una mica, veig que no acabo d'entrar i i ja està. No? Però I... alguna pregunteta, a veure si hi ha alguna i ja està. I, al final I et és... passa aquesta de... Entenc que és aquesta típica, perquè tu i jo encara ni som pares, ni no, no, ha, no sé si hi ha previsió, per part <laughs> meva no, però et passa aquesta cosa de... Uh, sento, sento aquesta cosa de... Començo a tenir idees, frases, que havia escoltat a, a les persones que em venien a buscar a mi, eh, i, i ara quasi que sembla que em surten de natural, i abans pensava ostres, que boomer, no? Uh, per part meva, sí, o sigui, sí, jo em sento sí. fent el paper, sí, sí, de, clar, de dir, ara què els hi dius? Bueno, clar, però és que tampoc no faràs només de taxista, no? De, de dir, intentes treure la conversa i és, i és complicat, i ves quan estan allà amb colla. Però bé, bé, no, o sigui, al final, bueno, que expliquin una mica com ha anat la nit i tampoc no els hi pots demanar. Deia uh, fill, precis. fill responsable. Sí, no va dir lo mateix. Però, algun càstig? O sigui, quin és el càstig més gran que recordes que has hagut d'imposar? Imposes càstigs? Potser no. O sigui, com ets el nucli familiar? Ets el jo. tou o ets qui... Mm, no, no, sóc d'enfadar-me, i algun discurs o no? alguna... però un càstig, no. no més... sí, si l'imposés, l'aixecaria. O sí. sigui, després <laughs> diria, bueno, ja no. No, no hi ha hagut... A tu t'han més... castigat algun cop? Moltes vegades. És que fas pinta, no. eh? Sí, si faig... si dic allò... per què, però que de dir prou consola, fins aquí, i parar-la, vale. prou mòbil o prou tablet, eh, fins aquí, i sí, treure-li i llavors ja, bueno, ja amagar-la unes, unes hores o alguna cosa de així, això, si, si això és un càstig, però un càstig formal de tal dia no... no. I era bo, jo no recordava, quin és el càstig que tu, Núria, te recordes més de, ostres, aquí vaig patir, aquí no... És es que em castigaven moltíssim, llavors no. Però em castigaven, per exemple, per no fer-me el llit, molt recurrent i no podien anar a festes d'aniversari i coses així, llavors però un càstig heavy jo tampoc em portava super malament sí, no. jo crec que en Masfi un càstig heavy per tu seria que no et fessin macarrons amb tomàquet i formatge, no? que sí, de cop aparegués verdura en el pa <laughs> uh, que seria un càstig tu, no? de debò que, que hagués estat en la teva època un càstig per tu Bueno, jo dir-me, no, no pot sortir durant tres caps de setmana. A mi m'agradava molt quedar amb els amics, també, no? Llavors esperaves el cap de setmana per dir, va, ja què fem el, el, divendres, ni que fos uh, això, anar als pinatons uh, d'això. Bueno, teníem a una mica... D'això. Uh, a a, a voltar, no? A quedar amb els col·legues. Ah. I, I teníem una mica d'oferta, també, clar. Hi havia alguns localets, aquí el Casal, a jugar al futbolín, no? O, o algun altre local que et bueno, que, que servia més de punt de trobada, de jove, de, de nanos mm. de 18, 19 anys, jo crec que ara és més... És, és més complicat. Sí, és més complicat, no n'hi ha. No, no, sé Abans d'entrar en aquesta etapa jove, eh, un moment de festa per tothom, de sigui quina edat sí, sigui aquí, sí. a, a Cardedeu, és Festa Major, no? Sí, ara que veiem el got del garito, també. Eh, us trobeu per Festa Major amb els fills? Fa vergonya? Els Surt... hi fa més vergonya? Sortiu a la vegada de casa? I de cop aneu al mateix lloc. Mm, clar, i també ha sigut allò, amb la pandèmia no havia passat, clar. i ara de cop, potser l'última, no?, mm. l'última festa major, la del 22, va ser una mica així. Ens, hi... Ens vam creuar en alguns moments, sí, sí, hola, <laughs> què tal? <laughs> I ja està. Tornar sí, a casa a sí. la mateixa I hora, i... tots plegats? Uh ells més tard, però no molt més tard. <laughs> són, jo no són... vaig arribar tard alguns, alguns dies a aquesta festa. Són... Home, hi havia ganes d'aquesta festa major, ganes, després de la pandèmia ganes, sí. de tot. I, i van són de creuar i demanar diners? Mm, <laughs> si els si els necessiten, els demanen, sí. sí, sí. Jo és que m'hi veuria en aquesta situació, eh, de creuar-me amb uns pares i dir, bueno, aprofito, eh, 10 euros, sisplau, gràcies. Però ara ja també són de mi un WhatsApp i dir, fes-me un bitum. vale. és, és una altra època, Lluís. Fes-me <laughs> un bitum. Això mateix, parlant d'altres èpoques... Sí, parlem uh... de tu, de quan vas ser jove, deies, part dels pinatons. Jo és que tindré un problema després d'aquesta entrevista. No. Clar, no, perquè estic dient no, que els meus fills són molt bons, que surten cada... Si us haig d'explicar el que jo feia de jove i ho no ho senten... Res, no a partir d'aquí, ja talleu, no. vale? No, deixeu de mirar només per la gent Vols de Cardedeu. Exacte, dic els seus fills. Deies, anaves als pinatons amb els amics. Us havíeu colat mai a la piscina? De nit. De nit, clar. Bueno, de dia ja no ho sé, però... Spoiler. Llavors deixaries, sí. de, deixaries sí, de tenir ja està, el títol eh, dic, sí. de CTV. I a la CTV, dels, ja dels ja gorros, a la dels gorros, la dels del xops, perdona, la, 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 cara és el golf, també. Vull dir, jo està, també haig de confessar, m'he colat a la piscina està. i no sóc d'aquí. O sigui, entenc que, que s'ha no Jo crec feia. que tot carda de wenc s'ha colat. Tenia, no passa res. Tenia 17 anys, era menor. I <laughs> en tenia més. No era menor. No passa res. No passa res. No passa res. Eres menor quan vas provar l'alcohol per primera vegada? Sí. Quina beguda era? Recordes? Cervesa. Alguna barreja? Cervesa. I no em Ah, bueno. No em va agradar. <laughs> si jo és amarg, vaig pensar. Però sí, sí. Però després sí. Després eh? agrada. Ah, sí, acaba agradant, <laughs> suposo. Sí, jo Precioso. crec que no hi, ha, no hi ha una millor barreja que una mig-mig. Això l'Ariadna diria que sí, allà al darrere va fent sí, sí, confirmo. Barreja més estranya que hagis fet. Ui, hi havia moltes barreges rares a la meva joventut. Tipo Allò, el... licor no? 43 amb cacaulat, malibum pinya, coses això molt dolces. Això encara ho pren 43, la gent. 43, amb, ja 43 amb lima, coses ultra, ultra dolces. No, no, no vaig, això del Red Bull i tot això, les energètiques, mai vaig fer-ho. Jo no, tampoc, no eh? jo Però... tampoc, Bull no però l'època és d'aquestes que provaves el dolç, però sí, sí. Bueno, jo ara no, no em prendria res amb cacaulat. Eh, me el prenc, sol, el cacaulat... me prenc, sol, me prenc sol i m'agrada molt, però, però com a beguda de berenar, però no... Jo reconec que he fet barreges amb cacaulat i la sensació era com fotre-li una palleta en un pastís i, i xuclar, saps? Que al final era com... A, sí, sí. Arribava a fer fàstic, saps? No... Sí, vodka negra, totes aquestes coses així més dolces. Eh? A mi no m'agrada no? gaire, però... Es feia molt botellón, els pinatons, el mateix que es fa ara. No, ara se'n fa més. Més? Sí. jo que sí. Però ho dius seriós. Per què? No sé si no, bueno, ara se'n fa més. No, ara se'n fa... Bueno, sí, és un tema... Bueno, potser també, i t'han dit, hi havia locals, els locals mm -hmm. també, bueno, eren uns preus que pel jovent, doncs, eh, trobaven, anàvem a Sant Saloni també, i llavors ja com que Clar, hi havia que espais... Clar, que potser no es feia i, no. tant botellons, sinó que es consumia més. Sí, era perquè al el, el anar més a locals, no?, i el tenir més sí. oferta, doncs segurament es consumia més en... en, en els Festes locals. universitàries, Sí, són, jo crec que són mítiques per a tothom. I després també jo estava... que està massa mitificat, massa jo vaig... de pel·li. Ostres, no jo, també, jo estic amb ella. Sí. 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 jo vaig anar a l'autònoma, sí, eh, està... que et diuen, no, tal, mm, les festes jo de l'autònoma anar... sí, però bueno. Vaig anar a alguna telecogresca i... No va... Ostres, doncs a... pues per mi són... No, llavors sí, no a no mi la, les festes més guapes eren... Com que vaig estar dos anys, quan vaig començar la carrera, a, a Barcelona, en una residència d'estudiants, perquè no podia baixar i em volia concentrar més en el d'això, i els meus pares, doncs, en aquest cas, van voler fer aquesta confiança en mi, no? I, i, tu content, no? I, jo content, i alguns dijous de festa, doncs eren festes per Barcelona, molt jove, sortint per Barcelona, Clar, i ovella festa, negra, així. i tota la... la sí, Ovella Negra és, és un lloc mític. No jo, no no recordo, no. jo, recordo, jo recordo aquests vespres o aquestes nits, no? Així, Ovella Negra, al New York, a la zona aquella de... Ah, doncs jo, festes universitàries, per mi la telecogresca eh, ho, va estat, ho va ser tot en el punt de, no sé, és que venien artistes que, que en la vida... O sigui, vaig poder veure Gigi D'Agostino, que per mi era com... Eh, uau, saps? Però clar, o sigui, ara ho dic, em mires així clar, i m'he sentit gran, la saps? Tele, o sigui, no anava a la telecogresca, però el cartell era el mateix que et podies trobar al Canet Rock, que et pots trobar. Vull dir que no era algo com uau. Clar, bueno, no sé, jo et recordo, eh, un any especial, aquest de Gigi D'Agostí, no? Muchachito con buen infierno, mm. no sé, o sigui, hi havia una cosa però hi haurem d'anar més a la, ronda de concerts, no? Aquí a l'Ateneu de Lliçà toca, o a l'Aliança, toca no sé qui, doncs pues, anàvem allà a veure... A veure, jo com a barceloní, sí, doncs pues, no, no. sí. i, Clar, i centralisme que i que em vingui tot a casa, I gràcies. I buscaves l'oferta per aquí i intentaves, intentaves anar-te movent amb aquesta, amb aquesta ruta a de a concerts. A més, tu ets no? de música punk rock? Bueno, sí, no sé, m'ho vau preguntar i jo vaig posar... No, M'agrada molta música, però sí, si em dius dels eh, meus grups preferits, doncs... Que, eh, més... I entre els teus grups preferits està Six Sex Nardos? Això, bueno, era un grup, era... Mira, parlant d'adolescència, doncs és el que, el que vam fer, el que feien molts, de fet, aquí, si, si busqueu una, una maqueta amb caset, que deu ser el, no ho sé, el 93 o el el 91, El problema seria trobar o un radiocaset per escoltar la maqueta en caset. Se, una. Se'n se venen, gaire, eh? Res. Sí. S'està posant de moda tot sí. l'antic. S'ha tornat com que... el vinil, ara tornarà el caset. El tocato. I, i tots els grups d'aquí doncs, van fer un concert a la sala Sarau i al pati de Vilapaquita. I que de teniu tenia un nom clara... en Vilapun... Vilapunquita. L'hi dèieu així o és que... No, va, la... que es diu així la maqueta, si us la portaré ja ho ja veureu. I van gravar molts grups. Hi havia un grup només de noies, que no sé qui ho diria, hi havia els Cixecs Nardos, hi havia els Oxit de Ferro, hi havia... Com, com arriba on? a on, a tenir un grup? Eh, tenim tenint... molts amics, tenim molts amics, jo això és el que recordo. No ho sé, vull dir, aquest eh, sentiment de poble, de barri, pues, estàvem allà a Can Canyes i dius, escolta'm, que em compraré una bateria per això. Ah, bueno, doncs pues mira, pues, aquell que tocava la guitarra, no? Bueno, quedem un dia i ho proves, vinga va. Mm. I quina, quina era la teva funció en el grup? Baixista. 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 Vas aprendre autodidacta? No, vaig clases. fer algun curset aquí a Granollers, amb el, amb el Xavi Bas, que em va ja una miqueta, eh, lo, lo, lo mínim, i després per tocar punk rock no calia tampoc <laughs> Grans. I encara toques? No, no, me'l no, vaig vendre i no, no. I a, una... a vegades agafo una guitarra i la toco així una mica com el baix i amb quatre... quatre I moments. una reunió del Six Sex Nardos mm. rotllo anys més tard Hem intentat retrobar-nos però el cantant va, va marxar i està més desconnectat i no, no el trobem algú ah. va dir, oh, per... Bueno, sí que el trobem, vull dir, entre Barcelona i Granollers i així, però és allò, ja fa la seva sí, vida no. i no... I el cantant és el cantant. Tirava molt, que dius, bueno, podríem provar-ho amb una altra guitarra, amb una altra... Clar, però això, el cantant és quan... el cantant. És com objectiu. I llavors fem, aquí. fem, fem, tens un grup de WhatsApp, i, què, què? Que algú el trobarà l'Uri? Bueno, si, no el trobem no té cap gràcia, no? I fas el grup i de tant en quan envies, ei, m'he baixat la maqueta, m'he a, d'això, ho he pujat a Spotify. Sí, anava no a dir, us vam trobar a Spotify i a YouTube, vull dir que... Clar. Sí, sí que existiu, no? Com qui sí. diu, no? A part d'estar de wow, en el caset. No, la eh, bueno... <laughs> <laughs> no, ho deixem per una altra sí. direcció. Lligaves molt, sent el baixista d'aquests grups? No, els baixistes no lliguen. Com o sigui, que no? Els baixistes són allò, no? Els més sí, tímids, els més renovats, el mister... més això. No, no, no sé. O sigui, potser sóc jo, eh? Però, Però en aquest misteri... Aquest misteri que té el baixista. Era com... Ah. Bueno, doncs pues, llavors que... no ho sabia, en tot cas, si de per això o no, però... No, tio, a més era tímid, ja ho has dit, amb, l'horòscop. Ah, ho, ho hem encertat? Sí, sí bueno, l'horòscop sempre les encertes, ja tenen La aquesta mal, gràcia, eh? que diguin, diguin el <laughs> que et diguin, tu també, bueno, una mica... <laughs> si no, si no, no funcionarien. Però sí, a part aquesta de de tímid, jo crec que sóc tímid, no, no, sé, hi ha gent que... Em... L'altre dia va venir el Raül Romero aquí que vam fer una presentació i em deia, no ets tímid, és que ets humil, no? Em deia, dic, bueno, dic, no ho sé, jo no, tot no, no, no m'ho diré jo si sóc humil o no, però, però jo crec que sóc tímid i ja ho era de petit i llavors em provocava això, que, que no lligava perquè tampoc no sabia entrar a ningú. Això t'anava a dir, llavors, havien de venir... O sigui, no ballaves, eres dels que aguantava la barra del bar, eres un pilar més de la discoteca o sí si que t'agradava ballar i si s'apropaven si jo no a no tu... Sé, no sé ballar. Jo. A veure, Fins a ver, moment, la música moment, música punt tonto... rock, com es balla, també et dic. En fi... Així, no? Perquè vull dir... Així, sí, en altre moment, cosa. així, no cal... Però és un moviment sí, de baixista. Sí, també, també. Llavors no ballava. A no sé que hi hagués algun moment d'eufòria d'això, que fas el burro al mig de la pista, doncs pues sí, en algun moment era capaç de fer el burro al mig de la pista, però allò fent... I el moment que... Algun cop has lligat, això ho tenim clar. Sí, sí. El moment que lligues, que comences a conèixer la persona, que uh -huh. et comparteixes interessos, que dius, ostres, que guai, i de cop, quin és el teu color preferit? El blau? Ah, el meu també és el color de televisió de Cardedeu. Ah, eh, no, eh, t'agrada Objectiu Paqui? M'encanta. El seu presentador és el més guapo de la televisió Clar. de Cardedeu. bàsicament. Tot això, no? I de cop dius, vols que anem a dinar? Sí. Eh, Què et demanaràs? Eh, vols compartir plat? I de cop et dius sí, eh, macarrons amb tomàquet en aquell moment s'acaba la cita o, o menjant macarrons amb tomàquet es lliga també? Mm... Bueno, potser començar per pizzeries, no? I <laughs> demanar una pizza que és més universal. Però sí, els macarrons venien a la segona cita. No... No, no sé, hi ha restaurants de pasta que tenen el seu glamur també, no? Suposo. No sé. Sí, cas... algun. El Però talla... com a jove adolescent... Tallatela, no. no està a tele, no té glamour. No, té no. no el coneixem aquí a no. Cardedeu. No el això. coneixem aquí a Cardedeu. No. És un lloc molt de primeres cites, eh, la ciutat. Sí, sí també, per la gent de Cardedeu. Ets cuinetes, tu? No. No, no. Per, -per, no, no. per això ho pas, amb tomàquet... Amb tomàquet i macarrons o, o espaguetis, important? Mm. Puntualitzar. Doncs. O sí, sigui, espaguetis ja està bé, però mira, si puc triar, macarrons. Està sí. donant molt sí, eh, els macarrons. Sí, sí, tranquil, encara queda molt... Encara. I qui et cuina. Si no ets cuinetes, qui cuina. O sigui, qui cuina. O demanes. Cuina, o ets demano, demanes. menjo fora. Uh, depèn. Menjo malament, també, eh? Perquè menjo, jo, no sé, pico alguna cosa d'aquí i ja està, ja he dinat. O quan estic a fora, pues no tinc temps i un entrepà i tira. I ja superé. I llavors dius... Vale em sap greu. No, no, no. no. Vaig molt a no, no, can, també molts can, can, dies i no, no, de cuidar, és una cosa que hauria de cuidar més. Potser a... em dirà, jo què sé, no, doncs em, cuiden, em cuinen els nens, no, no vull que marxin de casa. No, els nens no, no, cuinen, nens no, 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 no. molt, poc. Al mínim i li fan bueno, de dir, de... Ja hem parlat de com has estat una mica de, de jove, estudiant, bon estudiant... Eh fins a la universitat, sí, llavors a la universitat potser podia haver emprenetat una mica més i vaig, bueno, algun curs el vaig allargar una, una mica més del, del necessari, però fins a el que en aquells moments era Gup i Cou, era un molt bon estudiant, sí. I tema viatjar, com a, com a jove, o sigui, hem canviat molt, quan un es fa gran, canvia molt la forma de viatjar, no, canviant amb nanos et canvia, perquè bueno, més eh, limitats, has de tenir més coses més controlades, quan són petits no tens tanta... tanta Però encara en t'aniries a un hostal, compartiries el lavabo amb tota la planta, eh, sí. a, si és dormir amb llitera, sí. un matalàs de merda... Sí, o càmping amb de campanya, o això, sí, sí. No jo, no cada dia vaig a pitjor, eh? O sigui, la meva esquena és com... O, sí, el llit sí. és una mica decent, o... Sac de dormir, cap problema, eh? O sigui, m'agobia a vegades una mica en trobar-me així si d'aquest... A veure, de... Ver, de... de dormir mm, i llit mm, que estigui bé no és compatible. Clar. De fet, ara però... tinc moltíssimes ganes i no ho he fet encara, vull dir, justet, eh? He fet algun carrilet i doncs algun alberg o alguna solució, però de fer alguna cosa amb bici xula i dormint amb, que sigui, amb una tenda portada a la bici o amb alguna amb solució qualsevol, la que sigui la, la ruta. No sé Algun no... viatge així en autostop fins a X no. punt? O sigui, no. no. feies bogeries gaire de jove? Bueno, sí, però no viatges amb autostop. <laughs> Nosaltres vam fer un viatge a Menorca amb els amics, només fer 18 anys. I va ser allò... Bueno, vam llogar un cotxe, els que ja tenien 18 i tenien carnet, un un cotxe, érem, érem sis, pues, doncs un, un, una espècie de mini, no? una espècie de Seat Panda, un Seat Marbella, i bueno, vam, anar, vam anar a fer cales. I el primer dia em vaig trencar a la cama. Ostres. Tros. Tres trossos, sí, sí. I clar, dic, si tu, els meus pares em venen a buscar i no vull, jo vull estar aquí, que són les vacances de la meva vida. I sí, sí, vaig anar a l'hospital de Menorca i vaig mirar, tenia 18 anys, i dic, això es pot no operar, oi? parat. Ja, però es pot no operar perquè l'os no està desplaçat. I però si tu, diu, bueno, si firmes aquí, tu, i si, sí, si sí, em van enguixar, i ja està, l'endemà ja estava fora i vam seguir de, festa, sense dir els meus pares ni res. Ja tenia 18 anys. Vam haver d'operar sí. després, però? O... No, vaig anar aquí amb el, amb el Balcells, el Manel Balcells, que és el meu traumatòleg, el germà de l'Eudal, que és justament mm. bé a la llista, i em va dir que no, que havia estat bé, que era una decisió possible, que faríem una bona recuperació i que ja està. I, I mira, no va perdre el viatge ni a la la Ni la cama. Ja, ni la cama, <laughs> important. Però acaba no va ser el mateix, eh? les crosses... La... Sí, clar, però imagina't, vull dir, no sé. Jo, em, jo m'enfadaria si un fill meu hagués fet això i no m'hagués... No, les germana se'n va anar a, a Tailàndia. I li va passar una cosa similar. Els dos-tres primers dies va caure, eh, va relliscar una roca i es va trencar el braç. Eh, va trucar a l'assegurança que tenia contractada a través de Monts Pares i va fer tot un mes de viatge programant eh, visites mèdiques per, tota, okay. per tot Tailandia, diferents illes, i li anava fent re, rajos X i anava mirant-li si l'escayola estava bé i tal, i no va haver de tornar. La van anar a buscar amb llanxa motora, a la illa on estava on va caure per portar-la a l'hospital més proper. O sigui, val? hi ha un... Bueno, sí. Després, sí. el típic de l'assegurança va arribar a una factura com de 8.000 euros que vam dir, mare meva, sort que tenim de... L'assegurança. Sí. Doncs sí, no, nosaltres també la vam dir, eh? De fet, és, és motiu d'allò, quan ens trobem, algú comença, eh, allò de Menorca, I ja comencem allà amb tots els detalls, al <laughs> el, el moment de la platja, com va anar un no metge... clar, com va ser, perquè no ens has com... Va ser saltant d'una roca, sí, sí. Vaig, tocar va al terra i... i al, meu peu, vull dir, Tu volies que fos de festa. Clar, ah, jo pensava no. de festa. Balconing, no, això és Mallorca. Balco... bueno. no, <laughs> això no. Que um, parlàvem que canviem molt de viatjar quan mm. anem amb fills, però si tenim mascotes... Avui no ens acompanya el Merlí. Meli, ah, Meli, Meli. Meli, Meli. de Melindro. Ah, ah, Meli, de Meli. es va començar Meli. a dir Melindro, però a les dues hores ja dius Meli. Melindro és massa llarg. I, sí, sí, Us l'emporteu de viatge? No. No, es queda aquí, es queda, qui queda... us el cuida? Com, clar, com, la com, la com lliaia, feu? La iaia. I la iaia. es porta cada... bé amb, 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 no, amb Sí, sí, sí. sí, sí, La iaia li agrada molt els animals i se l'estima molt. Tenies de petit també animals? Gossos, vaig tenir un parell de gossos. Una tuca i un milú. Bueno, molt original, el milú no era el nom, però... I però... no va dir tuca tampoc. Però, sí, bueno, jo n'he conegut moltes de ah, sí? tuques, també. Ah, sí, també, sí, jo, jo no, no domino de noms de gossos. Anava ah, a preguntar, jo crec que pizza i pasta és fàcil trobar, però... És fàcil trobar macarrons, Núria, amb tomàquet pel món? És fàcil trobar macarrons. Que estiguin bons. Que estiguin bons, eh? És que no estiguin difícil. igualits. És molt difícil. No sé. A una deixada d'Itàlia, ok, però... Far... Mare, me mare es fa molt bé. Te mare, però si vas per ahir si vas fora hi ha algun italià i bueno, un restaurant no tan italià que ens fa que fa, que fa pasta, Comodoro, Barcelona i altres, Comodoro és italià, però clar, no algun sí, si els és... restaurants casolans si vas per Catalunya no els fan bé. No els fan és, bé. bé. és, que la Nòria no, fa... no, de jugar, vull que la Nòria no l'agrada no. també i sí. ella sí. fa recerca. Jo me la jugo. de jugar. Llavors però, la... la demano jo... i malament. Sempre. O sigui... Jo demano per feina. Llavors vas als restaurants de menú, vas provant i dius aquí fan bona la pasta. Llavors hi ha un problema que el dia que te la posen al pesto, perquè el pesto no m'agraden. Llavors dius, clar, que... És es que el pesto Dic, queda, també és, ara, és ara, molt queda, complicat, eh? Queda, és que el pesto menges pesto, no, tot té gust de pesto, ja no... No, però a vegades també és molt oliós. També. Costa. Pots no, i... no ens agrada. No ens agrada. Quines coses de casa no t'agrada fer? De feines de casa. Ets molt de procrastinar, <laughs> de procrastinar, deixar les coses tirades, ets una persona endreçada? Soc endreçat, sobretot mentalment, ara toca això, ara toca l'altre, però bueno, soc mandrós a l'hora de fer sobretot neteja, neteja. Es, si et diguéssim de treure el mòbil, quantes converses de WhatsApp tens per contestar? Quanta gent has deixat en visc? Ara vist? mateix? Sí. Una persona que haig de respondre és d'ahir al vespre. Les et altres és que les tinc amb això? això. El què? De deixar, de no contestar... No, no, aquesta perquè era una resposta més llarga, que dic demà, demà et respondré, perquè m'ho vull mirar, i, i d'algunes altres de feina, que les tinc marcades, aquí, que ja ho deixo per dilluns i... Sí, així, la llegeixes, no, no llegeixes després llegeixes en no leído, i ja l'obres, no? Bueno, o li dic, o demà et contesta. Ah, vale, vale. Dir, no... I te'n recordes? De... Vull dir, les deixo jo... No llegir, no llegir, ah, vale, ja està, jo, també una... faig, això ho he dit. Hòstia, no és ja impossible. Tinc... O sigui, és una persona que va al dia, tot i ser tímid i, I així... Sí, sí, palmaré. no, i, la, i, les bústies de mail també, eh? Vull dir intento anar allò, saber que te'n queden... O els veus i dius, bueno, vale, això em puc contestar dilluns o no, o això és per ara mateix i... I també. I el Signal, i el Telegram, i els... Temes, Té de tí, tot. De tot. No, bueno, m'agrada respondre... No, TikTok no. I ha dit no. com no, eh? En plan... No, perquè no, no m'ho vaig valorar, vaig mirar-ho, vaig veure que dic, no, o sigui, em prendrem mal aquí, no, o sigui, amb l'Instagram ja, ja, ja és just, ja, sí. ja em miro i, i sí. reviso i dius, a veure, què estic fent? Saps? Penso un acte, les vuit fotos, o no sé què, el comentari, o si sigui, sembla un clitxé que ja que no vagi posant a cada acte No cada. tenim edat per tornar-nos a trencar la cama a TikTok, Exacte. no? Fent Exacte. algun d'aquests. Exacte. Exacte. Començàvem definint amb l'horòscop i semblava que havíem encertat eh, bastant, no? I nosaltres ens havíem proposat acabar eh, ja acaba? fent-te... Sí, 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 oh. és que ha anat rapidíssim, veus? Sí. Volíem dir-te la predicció del teu horòscop pel mes de maig, que és quan toquen les eleccions i hi ha més actes. I... No m'ho diguis, això. Segons no, no Gran el mes de maig... Bueno, és bo. Sí. Uh, no seguiràs camins preestablerts, no et manca audàcia ni encant per convèncer els teus col·laboradors perquè creguin en els teus plans. Si veus que el ritme de negociacions frena, el dia 25 de maig és el dia per reprendre el rum de forma productiva. Bum! 25 de maig, debat electoral aquí a Cardedeu, amb aquestes dues cares boniques, eh? O sigui que ni tan mal. Creu bits, eh? Creus no molt en l'horòscop? O llegeixes ja no el llegeixo i així ja no... Ja, no, ja... O sigui que sí, que Estem aquí ja no. nosaltres per... No, bé, no, no, no. Si me'n llegeixo m'afecta. Ah, eh, què vol dir això? Que què és, que que és, què, que és que era que això? Et dona... Et dona... No, no hi crec, vull dir... Sí, sí, sí. Però... Doncs res, moment sí. de, de, de fer-te passar bé. Prefereixo, prefereixo no llegir-lo, però me l'heu llegit i ara què? Ara ja. estaré, ara, està, ara bé, estaré bé, en... està bé, està bé. T'ho recordarem el dia 25. Hem preparat tres cançons, val? Bon. Llavors, te les posarem res 5 segons i ens has de dir autor... En sèrio? I... Sí, que això és que que crem, molt dolent, ...i el nom això. de la cançó. No, no. creiem. No, no no creiem, ja ho veuràs. Mira, comença per aquesta, millor. Vale. No. Molt bé. Bueno, el nom... Luc de Luke. Sí, exacte. Molt bé. bé veus, un tant dolent. Parlem de segona. Això Se s'han creït? El meu cell? Molt bé. Anem a la més difícil. A la a veure, més difícil de totes. Això ja és per nota. <síntic> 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 <¿Què> és això. Six <síntic> uh, Sex Nardos, l'home del sac. No <síntic> trobareu Spotify i l'aguantareu 30 segons, però nosaltres la tocàvem amb molta il·lusió i, i una vegada, en una reunió a l'Ajuntament, va venir un, una persona, una, una, persona, un ambientòleg, quan em va conèixer em va dir tu tocaves en Six Sex Nardos i em va cantar dos o tres temes. O sigui, <síntic> imagina't. <síntic> sí, sí. pues ho vam trobar i pues, va fer tres anys i vam dir estan actius. No, bueno, que vam això a l'espoti per... Mirar bueno, bé, no, bé, no bé, però, bé, però bé, sí, sí, sí. Ens ha fet la feina fàcil a nosaltres. Eh, doncs res, fins aquí. Jo, potser, responent una mica a les preguntes inicials, eh, tens animal de companyia, Meli, ja ho hem vist, el conill. Eh, ets dels que es neteja les mans abans, després d'anar al lavabo, en tot moment? Després sempre. I me la rento de tant en tant. Tens sensació de mans brutes, i arribo a un lloc i me la rento. Abans de la pandèmia, també? Sí. Jo també, eh? jo ja portava abans de, gel i Abans còmic. de menjar me la rento, que em fa ràbia vegades quan els nens seuen a taula, i però si no us heu rentat les mans, què seieu a taula? I aneu a menjar. I l'última, i més important, ets més fan d'Eufòria o d'Objectiu Paqui? D'Objectiu Paqui. Gràcies. Ah, bueno, almenys. Ha dit això, no sé si ho veu, però bueno. No, no, sí, bueno, vist puntualment, i o a través de xarxes, o... Tranquil, no, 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 sóc d'això, però, però d'Eufòria no, no, no vaig ser-ho, i de Paqui... Pa ho fem si no bé, -ho, oi? Ho feu molt bé, és una passada. I aquí busquen el complement... No, ja que em deixes explicar anècdotes, clar, nosaltres quan vam estar a la tele també amb una colla d'amics, vam fer un programa que es deia Jean Session, que era un programa musical, no sé si el busqueu a l'arxiu, però clar, vam tenir la sort de que, bueno, grups de la comarca que vinguin, i vam venir d'Osminguet el dia abans que firmessin per Virgin, i els vam gravar en directe al plató de la tele, Està quatre clar. temes, que si els busqueu, doncs el Joan Garriga i companyia els van poder gravar. Tenim deures. Sí, ja. Tenim, Tenim deures sí. d'aquí al dia del debat, perquè ens tornarem a veure el 25 de maig, però, malauradament, allà, res d'amics. O sigui, la feina que ens tocarà a la Núria i a mi eh, en aquell debat serà de ser uns tremendos fills de... de sí, d'algú. De de, de, bueno, sí, d'aquí de, de, de Cardedeu, no? D'aquí de Cardedeu, CDTV. de la Vesió Cardedeu, CDTV ja ens ensenyarà el fi a ser-ho. De bueno, CDTV. Bueno, jo, jo CDTV, tenia bon cas de ser de moltes generacions. Jo tampoc soc de, de tantes. Bueno, però... No. Els meus avis van venir aquí, van aterrar aquí, venien de Gualba, els meus avis suficient, materns. I... Suficient. Potser ser jo hora de venir, tenir fills i fer-me una vida més normativa per, per tenir CTVs. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres al Jardí del Museu i no ha estat tan difícil ni no. tant de nervis, no? no. Però... Hauries estat una hora més, jo crec. Però està nerviós. Per <laughs> gràcies. A tu.